Benvinguts de nou al nostre programa Temps Afegit, que avui té un color clarament blanc i blau, podríem dir. Amb dos invitats, un no és invitat, un és ja d'aquí, ja forma part del cos tècnic, ¿vale? Del cos tècnic de la casa. Però sense camiseta. Que és Paco Gargallo. ¿Vale? Paco, buenas, després parlem, només és la presentació ara, després parlarem de tot el que sigui. I com a invitat especial tenim el flamant fitxatge d'entrenador del Vinaròs Club de Futbol, Rafa Rivera. Què tal, Rafa, com estàs? Bona tarda, molt bé. Estàs bé o no? Estem molt bé. Després de guanyar, normal, no? Combatre-los. Pues bueno, donem pas... Dir també que tenim aquí les tasses de Quimar, no? Que l'altra setmana quasi no ho vas dir-ho. No ho vam dir. El patrocinador se va queixar, no? Quimar se va queixar. Claro. Vale? Tenim aquí a Quimar, que ens patrocina aquestes tasses, patrocinador del programa, i anem precisament a això, a fer una pausa publicitària amb els patrocinadors.
Estem de nou amb tots vosaltres. Avui dir que no està el nostre habitual presentador Javi, ¿vale? Al qual enyorem una miqueta. Crec que és peça fundamental, per no dir la més important del programa. Però bueno, Paco, jo crec que tu estàs a l'altura, no? M'ha cedit la cadira. Sí. Per lo menos el moño guanyem, no? Jo crec que estàs a l'altura també i xalarem una miqueta. Aquí compartirem tu i ve la Rafa. Bueno, anem a passar ja, si vos pareix bé, pues, a lo que és la categoria de primera no, federació. Pues primer que preguntem una mica a Rafa la seva trajectòria és que, i tal, a veure, hem de preguntar és que, sí, però és que jo crec que bueno, també és bona idea. El que passa és que com anàvem a entrar a primera, pues ja haguéssim fet la introducció, entonces. Tenim que fer-ho. Però bueno, pregunta-li tu a Rafa el que vulguis. Bueno, pues Rafa, jo com Santi ja te coneix, però jo no. Lo primero que te volia preguntar, és veritat que tu eres guàrdia civil? De moment encara no. Ja veurem el que depara el futur, però de moment encara no. Mon fill dia... Jo feia compte que treballava a Guàrdia Civil, que és molt seriós. M'ho va dir. Un dia m'ho va dir. Dic, home, si és mestre, Rafa, no pot ser. Un dia m'ho va dir, Bueno, però ja t'han fet riure ara. Bueno, Rafa, és que jo sí que és veritat, jo no sé la teva trajectòria com a entrenador. Santi la sap més, no? Jo sí que la sé, però bueno, que m'ho l'explicaré. Claro, mos explicamos una miqueta. Però si he entrenat contra tu, Paco. Home, ja ho sé. I vas guanyar una lliga. Jo de Paco te puc dir que era un portero imbatible en el seu moment. Sí, claro. No hi havia manera de fer-li un gol. Sí, claro, sí que no. I bueno, i que ha entrenat a tots els equipos amb molt d'èxit. Ja ho vam parlar més vegades. Claro, l'èxit personal. Ara se toca la cosa... Us heu ficat aquí els dos d'acord contra mi. No, contra tu no, si t'estem preguntant, a veure. Aquí va la cosa per part teva. Rafa, va, explica'm una miqueta la teva trajectòria, així per damunt, tampoc. Sí, no. A nivell d'entrenador, a veure, al final he entrenat a totes les categories de l'acadèmia en este cas, des de prebenjamins fins a juvenil. De fet, com he comentat antes, vam jugar una lliga cadetes que vas agarrar la meitat l'equip, així, correcte. I vas guanyar la lliga. Correcte, un equip que va començar Javi i vaig acabar jo, Javi Celma. I després, l'any següent, que si no m'equivoco va ser l'any del Covid, que no se van acabar les lligues, vaig entrenar al juvenil. I l'any següent ja vaig agafar el primer equip, que venia després de Santi, havia estat en Santi. Sí, me va fer el dit, vaig anar jo fora i va entrar ells, Sí? Sí. Ostres. Sí, m'ha completjat en tots els jugadors. No, a veure, la veritat que, bueno, això va ser la meva primera experiència en un equip ja amateur i, bueno, doncs vam aconseguir pujar també de primera preferent. Després l'any següent vaig continuar, però a la jornada 7, 8, o bueno, 6 o 7, crec que va ser, ja vaig deixar de ser entrenador al Vinaròs, m'han destituït. I després, després l'any següent vaig anar a Villarreal, vaig entrar a l'infantil d'ahir de Villarreal. Al següent vaig continuar en la mateixa generació que passaven a ser cadetes, que eren cadetes Roda. I l'any passat que vaig dirigir a Alcanar, que ja vaig tornar a acabar aquí, que bueno, lo de Villarreal sí que era una cosa més professional. Allí a Villarreal no vas coincidir en el Pulga? Sí, per supost. I vas estar al mateix cos tècnic? No. No, però sí que estàvem... jo estava al cadete Roda, que era la generació del 2009, que eren els de primer any, i estava en la generació del 2008, que eren els de segon any, i compartíem despatx, estàvem tots els dies... És que vaig treure el carnet en ell, era un espectacle també, és divertit, és un tio molt divertit. Allí passem moltes hores perquè estàs tot el dia i al final fa relació en els altres cossos tècnics i en Víctor, en este cas, molt bé, moltes risses. I si jo no recordo mal, si és el Pulga que jo crec, va ser un molt bon jugador, si és este. Sí, va ser un gran jugador, mitja punta del Castelló... I va entrenar el Benicarló, no? Va entrenar el Benicarló un poc temps, sí. Va entrenar... El va ser quan va baixar, quan va estar... Correcte. Després de canviar, o que se n'anés Ramon Llopis, no? Correcte. L'any va vindre... Correcte. Va vindre ell ahir. Sí, però com a jugador, jo no sé si el recordo de vosaltres, però jo jugava contra ell i era molt, molt bon jugador, però molt bo. Jugava de mitja punta en un gran Castelló amateur, entonces yo parlo del Castelló amateur, ¿vale? Que estaba preferent en el Vinaròs. Ens vam enfrentar a ell i crec que va estar a Logroño també. Ell on va passar la major part de la seva carrera futbolística va ser a la Índia. A la Índia ell és com quasi un ídolo. Allí el tenen... Perquè ell va estar 5 o 6 anys allí i allí el tenen com una referència. A l'equip Castelló amateur que jo dic també jugava, en aquest equip jugava també un altre jugador que ha jugat molt per ahir, que era per aquestes categories, que era Emilio Tauste. Tenia un gran equip en tot el Castelló. Bueno, pues esta és una miqueta la teua història. Com a jugador no cal dir-ho perquè has jugat molts anys, però amb Divisió d'Honor a Múrcia,
Fa molts d'anys, això ja fa molts d'anys, no cal anar tan atrás, que ja... Era el Vinaròs també, jo crec que també vas estar. Vinaròs, I sí. bueno, a pesar de que tu i jo apenas mos veiem molt, pues sí que està bé avui que mos veiguéssim i recordem una miqueta la història. Recordem Sí, temps. sí. Recordem vells temps. Mos trobem poquetes vegades. Home, no, tots els dies. També, Tranquil. no cal dir-ho, que formes part coordinador de l'acadèmia. Suposo que estàs content, no? A veure, que... Tinc ahí un jefe que no sé jo si m'acaba de convèncer del tot. Què mos contes de l'acadèmia? Bé, no? Bueno, a veure, la veritat és que és un treball que són moltes hores, perquè són molts d'equips. Paco ho sap també, que allà al camp pues, està moltes hores. És un treball que dona gust, perquè al final veus els jugadors com van creixent, veus que xiquets que fa 4 anys eren alevins, ara ja te'ls trobes en cadetes i dius, ostres, este xiquet, a veure si d'aquí 2 o 3 anyets pot assumir el cap i estar al primer equip, i òbviament t'alegres molt quan veus jugadors que han sortit d'ahir, que fa 4 dies, com ell que diu, els veies en futbol 8 i ara els veus jugant al primer equip, com ara per exemple pot ser el cas d'Iker Vital, de Jampi, de Migue, jugadors que han sortit d'ahir baix i que, bueno, pues al final gràcies a la labor de tots els entrenadors que han tingut, pues estan ahí. Sí, jo mateix també vaig veure a Soto al partit d'ahir i Soto mateix dic, vaya porterazo este xaval també, creixent aquí. Jo el veig també per primer equip, a Soto. Ahir mateix ja venia Ahir va estar molt bé. però Ahir va treure 2 mans. Ahir va treure 2 mans espectaculars. Ara estàs parlant de juvenils, no jugadors del primer equip. Però parlo per lo que està dient ell de jugadors que ell els ha vist com han anat creixent aquí a l'escola i que podrien assomar al cap. Pol Gargallo, què tal, bé? Pol Gargallo bé, està lesionat, però per de més bé. Però bon jugador també. Però també, clar, home, que menys. Jo el que te volia dir és que ha ressaltat molt les hores que se perden, crec que els dos ho sabem bastant bé, ¿vale? Estem ahí connectats pràcticament tot el dia en el futbol. Jo crec que és el moment de tirar-li un besito i un gran abraç a Martina, i a Marta també, de les hores que se perden en nosaltres, ¿vale? Sí, perquè gran part de la nostra vida estem allí i ells ho pateixen bastant. Bueno, totes. També dir la teua, per supòs, estes dones que pateixen tot. Bueno, han d'aguantar una miqueta, home. Bueno, ja. Vale, no està mal fer un recordatori. No, home, sí, no, que està bé. No t'enfades, tampoc. Sí, jo no m'enfado, jo ho recordo tots els dies. Avui em va dir, ara ja aniràs tots els dilluns ahí, dic, home, no ho sé, aniré alguns quan faci falta. No se sap, jo no sé, la meva me pareix que no sap ni que vinc. I com la tele no la fique? No, igual no sap ni que vinc. Donar un saludo també a l'audiència de Castell Infonor i de canal YouTube Vinacabe, cadena SER per supòs, i bueno, i anem allà, si te pareix bé, si vos pareix bé els dos, el tema de la primera federació. Tenim com a resultats Júpiter 0, Odissea 2, l'Odissea en pas firme, ja ho veiem, que és un equip que té tota la pinta. Ho comentàvem tu i jo en el seu moment quan no anava molt bé. Tu m'ho vas dir un dia que estava jo a Torreblanca veient-lo, que l'Odissea seria un dels favoritos i ho està sent en creces, ¿vale? Vetera 3, Torreblanca 1, a mi un resultat que me sorprèn una miqueta, més que res perquè vaig veure el Vetera la primera jornada al Vinaròs i no em va aparèixer un equip com per la posició que ocupa, però que bueno, que al fi i al cap els equipos d'un partit a un altre canvien. Paterna 2, Sant Pedro 2. A millor també el Torreblanca, a millor fora de casa baixi molt, no? Podria ser també, jo només l'he vist a casa 2 partits, no sé. Paterna 2, Sant Pedro 2, el Paterna que està ja sumant poquet a poquet, estava baix, estava l'últim i va sumant poquet a poquet, un puntet contra el Sant Pedro que no està mal, que és un dels equipos de dalt. Alcalá 2, Roda B 0, Roda B te vas enfrentar tu la setmana passada, no sé com lo vas veure, és un equip que també li està costant una miqueta, i bueno, este partit me'l vas a comentar tu, era un volíem arribar, Vinaròs 3, Cabanes 0, gol de Raúl al 22 i de Ian Vidal 26 i 33, pràcticament en 11 minuts de gols. Sí, la veritat que va ser un període, un tramo de partit que bueno, va ser com l'arreon que vam tindre i ahir pues, pràcticament se va decidir el partit. A nivell general sí que és veritat que no vam fer un gran partit, jo diria, vale? Les coses com són, vam guanyar 3-0, però sobretot en la pilota no vam estar molt fins, que diguem, vale? Però bueno, sí que és veritat que el futbol no és només en pilota, sinó tot el que se juga també sense pilota, i ahir sí que crec que vam fer un bon partit. Entonces, dins de lo que és no estar fins, igual també a vegades a la meitat part ho parlàvem amb els jugadors també, que hi ha dies que les coses no te surten, que no estàs tan acertat, pues bueno, igual havíem de ser pràctics. A partir d'ahir crec que els jugadors
van saber adaptar-se, van saber llegir el partit i a pesar, com torno a dir, que crec que no va ser un gran partit per part nostra, doncs, bueno, és una victòria que crec que feia falta per a tots, és a dir, per a jugadors, cos tècnic, club, per a tirar això cap avant i sortir d'ahí baix. Jo crec que ahir el més important, des del meu punt de vista, no era el joc, era amarrar el resultat com sigués. Se va aconseguir, jo crec que bastant bé. Vale? I en quant al joc te tinc que dir que penso al igual que tu, que en pilota no va ser el millor del món, però també hi ha que dir que prova, per exemple, com el primer gol, en el qual se circula d'un costat a l'altre. Jo crec que fent hay varios pases a bastant bon nivell, no sé si lo recordes, l'has vist, el gol? El primer gol és un golazo. Per això te dic, és un golazo. Lo menos golazo de tot és l'execució, quizá perquè el portero no està molt acertat, ¿vale? Però el que és la jugada va ser, jo crec que una jugada molt bona de futbol, de les que no estem acostumats a veure perquè sempre se traba pel camí alguna jugada i tal. Va ser un gran gol i bueno, jo ja te dic, jo el que ressalto de la victòria és que va ser una victòria, més que res, i hi havia que amarrar-ho com sigués. El que feia falta esta setmana, no? I tu, Paco, què vols comentar del partit? Jo el que vaig veure com dos partits, no? Per mi va ser hasta el 3-0, el Vinaròs va ser un i a partir del 3-0 va ser un altre, com s'haguessin dit, bueno, doncs ja han fet 3 i pareix que la cosa ja va canviar, perquè hasta el 3 a mi sí que me va agradar. A la millor va ser millor pels mateixos gols que va fer que fos bonic, no? Però hasta en aquest moment el Cabanes no va crear res de res i el Vinaròs va fer 3 gols i inclús hagués pogut fer algun més. A partir d'ahir sí que va aparèixer com una mica d'apatia, la segona part també molt soporífera, la sort que no els ho fessin cap. També el del porter que dius, que antes t'ho he comentat a tu, este porter segur que és el del juvenil que tenen, el del Cabanes, claro, sense voler, no ho va fer mal el porter, però a lo millor algun balón que a lo millor algun altre porter ve ell de tercera regional juvenil, el salt és qualitatiu. Però Raúl Ojo que també la va tirar molt bé, la cruza. Sí, la cruza bé, però jo per mi la xuta molt angulat, en un espai que és del portero, desgraciadament jo crec que no... La xuta en la zurda. Sí, home, claro. No és que la rosque... Però no va estar, per mi no va estar excessivament acertat el portero, sí que va estar el Vinaròs en aquesta jugada, que com ha dit Rafa també, que va ser per mi una gran jugada de futbol. És una jugada que se surt tocant des de detrás. I pot ser la jugada del partit per mi, perfectament. I damunt és la que desnivella tot. L'encert d'ell en Vidal després, que tots el coneixem, és un jugador que va estar... Però bueno, jo crec que el Vinaròs Club de Futbol en una ascendència milloria clara respecte als últims partits, 4 punts en 2 partits. Jo crec que pots estar content, no, Rafa, de moment? Per lo menos pel bagatge en quant a resultats. Després dins de l'equip... Sí, a veure, sobretot al final també tema actitudinal de lo que és la plantilla. Portem 7 entrenos, no en portem més. De fet, vam anar a jugar el partit de Roda, com has comentat, portàvem 3 entrenos i l'equip, per mi, era patrós el sombrero, el partit que fem al camp del Roda. Al final no molt enduem per una jugada desgraciada d'un gol que bueno, és un error que té, un error puntual d'un jugador, que poden passar aquestes coses, però el que és a nivell general la intensitat que hi havia a l'equip, tant en pilota com sense, perquè en pilota la veritat que és complicat treure la pilota al Roda i crec que la vam treure i vam ser nosaltres dominadors. I després, el que te dia, esta setmana pues, bueno, crec que no fem el nostre millor joc, però també és veritat, i no vull tant, és que sense fer gran cosa tenim 6 ocasions clares de gol, perquè per exemple hi ha una que té Nico que li la cruza que ja no arriba, que ahir si estava un poc més fi Nico mos avancem al marcador 1-0, que va ser al principi. Sí, va ser al principi, la recordo. I després ne té 2 marcos que bueno, pues li les trau el portero però que eren ocasions. Sobretot la de Nico Paia neixerà de gol i les 2 de Marcos podien haver sigut gol també. La de Ian que comentes la recordo perfectament, és al principi del partit, portaríem 5 minuts, una cosa així, i aquest centro, al vindre Nico de la jugada quizá és forçat, és una miqueta fort i Ian no arriba, però bueno, perfectament hagués pogut ser l'1-0. I bueno, al final... Lo que sí que se ven algunes coses diferents. Per exemple, a Nico el fies caure molt la banda, no sé si volen o no volen. Home, és que jugava en banda. I Marcos passava... Bueno, no jugava en banda, jo crec que estava al mig. No, jugava en banda, Nico. Jo crec que s'anaven intercanviant. Dis-ho tu, de què jugava? No, estaven jugant... Van partir del Nico en banda dreta i en banda esquerra, i Marcos un poquet per dins, deixant-se caure, perquè al final... crec que Nico necessita espais per explotar la seva velocitat. Al final Nico és un jugador d'atacar espais i ahir fa mal. De fet ahir
bueno, estos dos partits jo l'estic veient una actitud que és un jugador, per mi és dels que més m'ha sorprès de l'equip, pa bé, i entonces estava jugant en banda dreta i Marcos un poquet per dins perquè ahir al tindre bon peu i bon últim passe també, pues ahir intentar jugar a l'equip. Eixa jugar podem dir que és d'extrem a extrem, eixa que estem parlant. Entra Nico per dreta i el jugador de l'esquerra, que és Ian Vidal, és el que s'incorpora. Nico ne va guanyar moltes ahir per velocitat. Ben incorporat. És el que té Ian. Ian ho ha tingut sempre, el coneixem del futbol base, ha tingut sempre esta sintonia en el gol, sempre l'ha tinguda. I bueno, pues ahir va estar listo, sobretot eixa jugada va estar molt listo, la del segon gol, i bueno, pues, 2 gols per Ian. Crec que li feia falta també perquè portava un temps que no estava molt entre lesions i tal, no? Que va estar. Era el primer partit, no? Contra el Roda no el vas tindre, no? No, sí, va jugar. De fet, va ser crec que l'únic canvi per Jean-Pierre, va ser així, no? Sí, el partit de Roda ja venia d'un mes de baixa i la idea era un poquet... De fet, he anat... Me feia un poc de temor el tema de Ian perquè venia d'un mes de baixa i el fet de que contra el Roda jugués 80 minuts ja ho vaig veure excessiu, però bueno, estava fent un bon partit i l'altre dia també un poquet per precaució pues, també el van canviar perquè és que és el que parlem, és que aquí al final bueno, pues, si estàs un mes parat tens que agafar un poc la forma i per no tornar a recaure. I la lesió d'Ivan Salvi ha sigut que és de ginoll o de tobillo és, no? Jo no ho vaig a veure, jo vaig veure la lesió, no ho vaig a veure. És tobillo, van a ir a l'hospital, van descartar qualsevol cosa òssea i en un principi, si tot tenen que veure l'it per tema de lligaments i tal, però en un principi esperem que sigui esguins. A veure si en 2 setmanetes... Com està el Paró també pel mig, no? Sí. Que se nos recupere pronto Ivan, que és un jugador entrenador a l'acadèmia i gran jugador. Entrenar igual pot entrenar, però millor que se recupere pel primer equip. Jo no parlo perquè vull que entrena, jo vull que ho faci tot. Bé, però quan estic a l'acadèmia igual pot... No, vull dir que a banda de jugador és entrenador a l'acadèmia, jo sempre nombro, he de fer una miqueta de publicitat. No, però que damunt ho està fent molt bé Ivan Salvi, i damunt en centrals has estat justet últimament. Sí, Ivan, per exemple, és de lo que estàvem parlant antes, és un dels jugadors que, per exemple, jo l'he entrenat quan era a Levin, Ivan, i és un xiquet que conec. I, per exemple, Ian, que també l'has nombrat, l'any que vam enfrentar-nos a Batros en el cadet, Ian era infantil i jugava en el cadet també. I són jugadors que els coneixes, que saps el que pots treure d'ells i que crec que al final també són jugadors ells que ho viuen molt, el tema del Vinaròs, aquesta gent. Jo, bueno, te faria 2 preguntes que van enllaçades. En això tanquem el capítol del Vinaròs. Bueno, a menys que tu no em volgués fer... No, jo ja no em vull fer, jo ja totes. Paco, totes les que feien falta. No, jo ja no vull fer més, estic bé. Una és com t'has trobat la plantilla quan has arribat, i l'altra, pues, que va una miqueta enllaçada, és si esperes que Papà Noel o els Reis te porten alguna cosa. Bueno, la primera, crec que l'he contestat antes. M'he trobat una plantilla que en ganes de canviar la dinàmica que portaven, crec que m'ho han posat molt fàcil i gran part del mèrit dels resultats que s'han tret crec que és d'ells, perquè al final són els que competeixen. També m'agradaria comentar, perquè moltes vegades és molt fàcil criticar la persona que hi ha hagut antes. M'agradaria comentar també que, per exemple, crec que la plantilla en Juanjo estava fent un bon treball, i no t'has trobat una plantilla que estigui, no sé, una plantilla que estigui desfeta ni res per l'estil, una plantilla que estava ben entrenada, que per lo que sigui no estaven sortint els resultats, però potser jo també m'he trobat ara en resultats gràcies a la labor que ha fet Juanjo anteriorment, i crec que hi ha que ressaltar-ho jo també. I la de Papà Noel o Reixos, bueno, a veure, estem a una localitat o una situació geogràfica on no estem com a Castelló, València, Tarragona, que no hi ha tanta quantitat de jugadors com a aquestes zones. A partir d'aquí, el que s'ha parlat un poquet en la directiva també, han hi hagut 2 baixes de jugadors, se'n va anar Raúl Linares, se'n ha anat també Eric Serrano, i és un poc, si podem trobar alguna que millori la plantilla, òbviament... Sí, Rafa, saps què passa? Que tots estaran una miqueta pareguts. O sigui, el Cabanes que van veure segurament que estan el mateix, el Vinaròs B segurament també. El Vinaròs B no passa res. El Vinaròs B també està ahí segurament buscant reforços, no? No, el Vinaròs B no. Tenim massa fitxers i tot. No sé ni on col·locar-los.
Igual tens reforços, però que estan entrenant ja en tu, no? Home, igual sí, hi ha de tot. Però dic, això de la zona, que hi ha cap zona bona, jo són els d'Alcalà i els de Torreblanca, que són els que més se queixen. Diu, és que estem aquí al mig, entre Vinaròs i Castelló, i aquí no trobem ni un jugador. L'altre a la punta, i els de Castelló deuen dir que estan a lluny de València. És que els de València que estan a lluny de Madrid. Vull dir, al Però final... dic, Alcalà los porta, no hi ha a prop, diu, los porta de Colòmbia i de Sí, No, però sí que és veritat que, per exemple, al final cada any a zones com Castelló tenen 3 equips en divisió d'honor i cada any acaben 60 jugadors en aquella zona en concret. Llavors és més fàcil que aquests jugadors puguen al final anar a clubs. Sí, està I cada any, i això és cada any. Aquí Bueno, nosaltres també podem agarrar del sud de Catalunya, també, no? Que també tenim a tocar. També, però el que diu ell és difícil. A més, jo crec que en moments com estos, els jugadors que, no sé, Rafa, si pensa igual, tenen que vindre a un equip, pues, són perquè milloren el nivell de l'equip. Sí. Per trobar aproximadament del nivell de lo que abunda en la plantilla, pues, ja està bé com està. Entonces, si ve un que vingui va pegar un cop de salt de qualitat. Anem a continuar perquè si no vindrà el jefe i mos plegarà tots. No, jo crec que haurem fet una hora ja. Vale, no, jo crec que no. Benicarló 1, Foios 2, no va poder ser esta vegada el Benicarló. Crec que és el primer partit per a casa, només va empatar a casa en el Cabanes, si no recordo mal, el resto els ha guanyat. Sí, va empatar el del Vall d'Alba perdia, va acabar guanyant. Sí. Primera derrota contra un Foios que també està a la part alta, ja que dir-ho, no devia ser un partit fàcil. Va començar marcant un gran amic nostre, que és Joan Roca, vale, al 26, i li va pegar la volta en 3 minuts pràcticament el Foios en el tram final del partit, faltant un quart d'hora. Va aconseguir 2 gols. Jo no el vaig veure perquè estava aquí veient el Vinaròs, a més volia veure el debut teu també, pues, a l'equip pues, hi havia diferències o també i tal, però el que me van explicar és que va ser en 2 córners. A mi m'han dit un córner i una falta, ho ha dit un gran especialista que mos conta els partits, ha dit que va ser un córner i una falta. És cert o no, Rafa? M'he trobat una persona i m'ha comentat que bueno, havia anat en el juvenil, era Brian, va anar en el juvenil nostre que jugava després del Benicarló i m'ha comentat que el Foios pues, los 2 gols los fa a baló parat. I en 2 minuts. Gran faena la de Brian, la que fa, gran faena. Sí. I en 2 minuts. Ell estava pensant en el partit del Vinaròs contra el Foios perquè ho tinguéssim en compte. Sí, és l'Agustín de gent així que t'ajuda. Que és l'últim partit, ja que dir-ho, en el Foios. És l'últim de la primera volta i l'últim de la Lliga, també. Justament, a més, el Foios venia de perdre al camp del Torreblanca, que va perdre 4-1, saps, allí. I els resultats són d'una setmana a l'altra, sorprenen molt. Sí, la veritat que sí. Hi ha molta variabilitat a la categoria, saps? I el que ve ara encara és més sorprenent. Nules 7 a Zaneta 1. L'equip que té la Zaneta. És que el Nules... Ho han dit sempre, té un equip... Jo sempre he dit que el Nules té un equip jove, d'estos que corren en jugadors en qualitat tal, quizá li falta un poquet l'experiència d'alguns jugadors que sàpiguen en el moment de competir amarrar les coses o fer-les tal, però pues, si agafen un rival en un dia d'estos que tenen bo pletòric, en tot de cara pues, li va, pues, que mira, 7-1. Jo no he mirat si a l'Atxaneta li faltaven jugadors o alguna cosa, però ostres, no ho sé. Te quedes una mica a quadros. Betxí 2, Vall d'Alba 4, victòria del Vall d'Alba al camp del Betxí, pues, el Vall d'Alba ja ho sabem, sempre l'han donat com a un dels favoritos, l'any passat ja va ser segon classificat, pues, aquest any no sé, no sabem si quedarà segon, però que estarà dels 5 primers, pues, té tota la pinta. Que per cert, el pròxim partit lo tens allí, al campet este d'herba natural, saps? Sí, allí. Però que l'estàs intentant assustar? No, l'assusto, però que dic que sé que el pròxim és d'elles allí, que ja veurem allí també com jugaràs, no? Perquè té la seva complicació. Però no mos ho pot explicar. Home, no cal dir que ho digues, a més. Ara tenim 2 setmanes per preparar el partit, Paco, anem a disfrutar de la victòria d'ahir i... Si et fa falta entrenar allí la Jana o a Canet o algo per acoplar-te, parles amb Ximó i que te deixarà el campet. Però Paco, estarà assustant els invitats, per favor. Però que no assusto, l'estic posant en antecedents. Ja els saps els antecedents. No, anirem allí... Tu ja has estat en aquest camp, no? En la base hauràs estat vegades. Tinc claríssim que competirem allí. Jo vaig estar l'any passat per el Vall d'Alba Vinaròs, a Vall d'Alba. A la Venc. 2-2 va ser, en aquest cas. I l'anterior, si no m'equivoco, en el Benicarló, que va marcar del mig local amb Temur? No, Coqui. Coqui va ser qui va marcar. Coqui va marcar el 0-1. Els Coqui, Estanjo i Benicarló van marcar el 0-1 de saque. De saque del mig local. Va anar el porter adelantat, va sacar de saque i va ser 0-1. Hi ha un partit que tens, els que tens senyalats, que saps que és difícil, el Vall d'Alba dalt tal qual,
Que estàs assustant a l'invitat? Dient-li que es digués aquest partit? No, no l'estic assustant. Home. Són coses curiositats que Me comentem. diu a mi que ell t'ha assustat més que encara. Ja t'he dit que és difícil. Paco, classificació, que si no, Vale, va, aquí fica, avui dis, mos esperaran i dis, estarem 3 hores. Dis. Odissea primer en 25, Valldalba en 22, Benicarló A2 de Valldalba 5 d'Odissea tercer, i m'ho anem per a trobar a lo que és el Torreblanca, que és de la nostra zona, en 15, hi ha una miqueta i un tet, Vinaròs 13, en un salt clar en el que és la classificació, el vas agafar tu, sent penúltim, ja tenim 6 equipos per baix, això té la seva part interessant, penso jo, vale? I podríem dir a un punt, això sí, del descens, que està la cosa complicada. En l'Alcalà, que està empatat en el que marca el descens, que és el Betxí, en 12, 2 posicions per baix del Vinaròs. I bueno, però al fin i al cap, Rafa, no mos té que obsessionar, penso jo, la classificació. Se té que anar sumant, se té que anar guanyant, i crec que és la clave. És així, no? Sí, ho vaig comentar fa 2 setmanes quan vaig agafar l'equip, que crec que no era moment de centrar-nos en si estàvem penúltims, si teníem 10 punts, si no teníem... I continuo pensant el mateix. Crec que el Xolo diu partido a partido i jo aquí jo el que dic és dia a dia, perquè aquí hem d'anar dia a dia, no hi ha més. Sí, partit a partit és massa temps, massa espai de temps. Correcte, aquí hem d'anar dia a dia, a veure què passa, a veure cada jugador si el treball ha sortit bé del treball pel matí, que aquí la gent té moltes faenes també, i a veure com arribem a l'entreno de demà. És una labor complicada que al final a l'entrenador, a les directives, a tots en general, els trenca el cap contínuament. Jo crec que és un dels temes més complicats de ser entrenador en aquestes categories. El si este vindrà, no vindrà, perquè no sé què, perquè vindrà tard, estudia, treballa, tots els líos. Pues bueno, si vos pareix bé, anem a passar a la segona. Segona, no? Segona federació. Tornem a estar aquí amb segona federació, també jornada 11, i anem a començar un partit que crec que ningú dels tres lo van veure, no? No, jo crec que no el va veure cap dels tres. Jo te vaig veure tu me vas veure a mi, jo vaig veure a ell me va veure a mi, tu a ell i ell a tu, no? Sí, els tres just no vam estar, però mos vam veure per separat. No vam estar, volíem estar separats, cada un perquè tingui la seva idea, la seva òptica del camp, cada un se va ficar un puesto. I no és un altre partit que l'ature a Traiguera, 4-1, era el partit, lo consideràvem ja la setmana passada el partit de la jornada. Jo crec que un ature que va estar, donant el meu punt de vista, des de nosaltres, un ature que va estar, jo crec que va ratllar molt alt, sobretot a nivell físic va desbordar en tot moment al Traiguera, que este dia no va tindre el seu millor partit, n'hi ha que dir-ho també. Mos sap molt de mal per Dani i per Quico, que són molt amics, però quan és, i este dia pues, l'Eture va ser bastant superior. En gols de Zain, James, George i Billy, segurament tu els coneixes a tots, no? Jo no els conec. No? Jo i el mi no entrenen. No, però tu eres de la casa... Més de la casa, però els conec, però no he treballat en ells. No em parlaves en anglès, avui, Paco? I per què? Avui no fa falta, amics, avui som del terreny els tres. How do you do, Paco? I'm fine. Ell deu saber-ne que és mestre. Xales molt. Tu saps d'inglès? Però tu anglès ne dones de classes d'inglès. Bueno, ara estic millorant, perquè cada dia tenim inglès d'entrenar i cada dia estic millorant. Els coneix més ell que jo. D'aixòs que van marcant, així que n'haurà tingut algun. No ho dic perquè tu... L'altre dia m'ha passat una anècdota que jo solet... Me'n volia anar del banquillo, estàvem jugant el dia al Roda, i al final pues, intentes parlar-li als jugadors en l'idioma en el que creus que entendran millor el missatge. I no sé què li vaig dir a Hayden en este cas, i de moment és un baloller del Roda i hi ha un fora de joc i dic, àrbitro offside, i me giro i dic... I que això ja se me n'estan anant de les mans, tants d'idiomes aquí... Rafa, a mi me passa, inclús els espanyols a vegades, out! Els espanyols? Te'l juro, i alguns me diuen, ja no sé ni qui me parla, no sé si me parles en anglès, en espanyol, en valencià, o què m'estàs parlant? Aquí acabarem tots locos, Paco. Bueno, ja ho estem. Acabarem tots per civilitzar, ja ho veuràs tu. Pues bueno, el que hem dit, un partit bastant de cara a Paeture. Bastant, jo el Traiguera, jo el veig moltes vegades, jo vaig bastant al camp del Traiguera, tinc molt bona relació també amb ells. De fet, vaig ficar publicitat i tinc el carnet de soci també d'allí. I pujo a vegades i la veritat que el Traiguera no va ser el que és ell. També és veritat que fora de casa jo no el sol veure, el Traiguera, que vaig ser bastant. L'any passat va tindre problemes fora de casa. Tens el carnet de soci i publicitat en el Traiguera i en el Vinaròs, no?
El Vinaròs ja el tinc, el carnet també. Però publicitat no, publicitat, D'això no en parlarem tu i jo. D'això no és moment ara, ja en parlarem tu i jo. Però el carnet de soci també el tinc. Vale, el Vinaròs, que el tinc també en l'acadèmia. Vale. Però, doncs això, dic que sí que és veritat que jo el traguera fora de casa no el veig, i no, tampoc no puc usar, perquè l'any passat el hàndicap més gran el van tindre fora de casa, no en van guanyar un hasta les jornades finals. Sí. I este any, doncs, fora de casa també li costa, de fet. Jo he parlat amb alguns amics meus de traguera i pensen de que el hàndicap, o que el que ha marcat el punt d'inflexió, a la millor que els ha fastidiat una mica, ha sigut el partit del Morella, que era un partit que venien amb molt bones sensacions, jugant molt bé, esperaven ells poder-lo guanyar, i van allí, perden 2-0 i pareix com que te la pegues una miqueta de morros al moment que tu traies el cap allí. I damunt van al segon partit a casa i l'empaten, també, que el tindrem guanyat, perden un altre fora, i no, crec que després del Morella empaten el Rossell. 1-1. Morella, Rossell i Eture. No, però és que van jugar dos seguits a casa. No. Van jugar el del Borriol, també van canviar l'ordre. No, va ser anterior. Jo crec que va jugar a Morella, va vindre el Rossell, després del Morella el Rossell i després del Rossell el tal. I antes del Morella sí que en van jugar dos a casa, que crec que va ser Esportiu, Vilareal i Borriol. Podria ser. Crec que és així, no? Total, que això és el que us va fastidiar una mica, i pues, la veritat que este dia de l'Eture no van estar còmodes al camp, se veia que no estaven còmodes. Jo també estava detrás de la banqueta de Quico i Dani, i ja que parlàvem molt, ells mateixos no acabaven de veure a la millor com contrarrestar-ho. L'Eture estava jugant molt bé, la veritat que sí. T'agrasta el lío, T'agrasta el lío, tu, Perquè el lío, detrás del banquillo. No estava, justament ho vaig veure, però això que parlàvem molt, jo ho entenia, el que estàvem parlant una mica de dir, què fem, saps? De dir, però a veure com ho contrarrestem. Damunt els de l'Eture, que és que damunt els van entrar prou, els gols també, que a vegades a la millor fan moltes ocasions als partits, el que han parlat, i a la millor no acaben de finalitzar res, i este dia sí que les van... Sí, no, bueno, però van finalitzar. També en van tindre moltes. Però va ser més després de fer 3 o 4 gols que en van tindre més que no van fer. La primera part, el traiguera potser sí que va tindre alguna contra en Jesús, en Iker, que van tindre alguna ocasió així més aislada, el pes del partit jo crec que el portava Eture. Els primers 20 minuts va haver una miqueta de... Sobretot Jesús per l'esquerra. Sí, ahir sí que van fer 2 o 3 jugadetes. Després ja jo crec que Eture se va anar imposant i al final crec que era una victòria justa. Sí. Jugadors teus, també? Jugadors teus per allí? Piduti. Sí, és el que volia veure. George també està entrenant tu? Sí, George, Emerson, Piduti són jugadors que volia veure'ls també perquè estan entrenant altres, entrenen molt bé i bueno, vaig a veure també com competeixen. I el porter també, no? El porter també ha anat vegades en tu. Ell també molt bé, sí. Bueno, pues anem a continuar. Sant Pedro B2, Esportiu 2, Onda B3, Borriol 1, Alqueries B0, Villafamés 2, Villafamés que ja alça el cap, poquet a poquet, equipo dels favoritos, i Barços 4, no sé què 1, Morella, Rossell 2-0 va guanyar el Morella, no va poder el Rossell tampoc, al igual que el Traiguera, Morella. I crec que no estava ni Guillem, per lo que he vist jo a la... Ahir pareix que van caent tots a Morella. No estava molt bé, però ara està guanyant els partits contra equipos, per lo menos, de la nostra comarca, segur. El Traiguera i el Rossell, els dos. Almassora B0, Benlloc 0, Oropesa 4, Viladonda 1. L'Oropesa també està molt bé. Líder Ibarsos 25, 23 Oropesa, que està fent un temporadón també, junt els Ibarsos, a 2, Eture a 3, tot i que tots sabem que seria un èxit poder guanyar, per exemple, la Lliga, per ficar un exemple, però no pot muntar. Sí que podria pujar l'Independent de Rafa. Per què? Sí, puja el Vinaròs. Claro. Entonces, el que puja l'Eture A depende de Rafa Rivera. Ya, pues entonces, Rafa Rivera dice que els que juguen són els jugadors i els que competeixen són els jugadors. Per tant, depèn dels jugadors, no de Rafa Rivera. Si fes l'ascenso, ell no seria d'ell. Entonces, ho ha dit, i cada uno és preso de su... Jo no és per ficar-li pressió, però... Vale, però... Però és que tu dius que no, jo t'he dit que sí que se pot, i depèn de l'invitat. Perfectament pot pujar. Dia a dia, Paco, ja ho hem dit antes. Tota la raó per tu, Paco. Perfectament se pot pujar de categoria. A més, crec que serà així, pujarà el Vinaròs i l'Eture. Tu què creus? Bueno, pues estaria bé. El problema serà el Vinaròs bé que no arrastrarà. Home, que puges també pot pujar. També pot pujar. Segons tu també pot pujar. També podria. També, però tot depèn de Rafa. Primer l'estiraria. De tu depèn. L'Eture de Agos. Claro, si no puja el primer equipo... I no podem. Pues tancarem a tots els de baix. I nosaltres per què calentar-nos ja? No crec que la teva motivació per esta setmana, pel pròxim entreno, té que ser: senyores, poden pujar. Pot pujar el Vinaròs, pot pujar Ture A, i poden pujar... Com es va espavilar, si no... A lo millor no guanyen perquè pensen que no... Claro, no és que els xavals ho diuen això, però diguin els números que tenen. I guanyen-los tots ja.
Bueno, el que diem, la classificació de Ture 22, Rossell 18, ja està una miqueta lluny, tot i que ha estat sempre ahí tocant per ahí dalt, però bueno, 5 punts, 7, tampoc és cap gran cosa a l'altre món. Tenim el Traiguera, que ha pegat un baixó a la posició 9 amb 17, i bueno, pues, el Morella també és un equip que va sortint d'ahí, està baix, està bastant sortint, i si vos pareix bé, anem a la publicitat, vale? I anem en uns momentets a tercera. Anem a la tercera federació, jornada 11 també, al igual que les altres, i ara estava pensant, estàvem parlant, Paco, estaves parlant de la pancarta del camp del Traiguera, que ho has dit tu, jo no ho he dit, ho has dit tu. I ara veig que estic aquí entre un abogat i un mestre, tu, això és un nivell altíssim, gent de carrera. El nivell és de l'abogat. Gent de carrera i tot. Un professor, tio, hòstia, tio, que podria haver su guàrdia civil. Estic entre... per gent, Lo gesto el té. però estic entre bona gent. Ai, Dios. Jo molt content de tindre-vos els dos aquí, Bueno. ja ho sabeu, i igual després m'anem de festa. Que puguem repetir. De l'alegria igual m'anem de festa. Que no mos envien, ni a tu ni a mi. A veure, tercera, jornada 11, Vinromà 0, un equip que tu coneixes bastant, 3. Sí. Va marcar 3 jugadors que els coneixes, també, bastant. Els tres. Un de la Jana, damunt. I veteranos. Sí, los tres veteranos. Los 3 veteranos són, sí, perquè Òscar no és jovenet, Iñaki no és jovenet, I Juanvi tampoc. I Juanvi tampoc, i van Però els marcar 3 veteranos van aconseguir els 3 gols, Òscar, Iñaki i Juanvi, 0-3, en un Salsadilla que... I el porter un juvenil. En un Salsadilla que... El porter del Salsadilla era un juvenil. Sí, però en un... Saps qui era el juvenil? Marc Grinyó. Claro. No podia ser d'altre. Encara no pega l'estiró, saps? No podia ser d'altre, però los viejos rockeros... Ahí està, que va vindre a veure el Vinaros en mi. Vam estar els dos assentats I Marc? junts ahir. Sí, Marc Grinyó va estar veient el partit ahir en mi. També, entrenador de porteros de l'acadèmia. Claro, por favor. Que damunt entrena el fill d'un amic meu, de Raúl Sebastià. Pues... Diu que serà més bo que son pare. Raúl era de futbol, de Sí, futbol però- sala. A Pau Sebastià. Sí. Raúl Sebastià també és amic d'ell, vale? És cert. Un crac, Raúl Sebastià, un saludet, un crac. Però te dic una cosa. Pau segur que és millor porter que son pare. Segur. Però al futbol sala ja veuríem, que un allò era en paraules majors, Raúl, Però al futbol sala. per molt bon portero que sigui Raúl, el apodo d'imbatible no No ho té, no, l'apodo d'imbatible que te l'has intentat tu perquè s'enriga tota la zona. L'apodo d'imbatible és teu. Paco, firme que no pot ser això, Sí, ja m'estan. Bueno, un saludo al Salsadella, no? Claro, jo no, si ja no he parat de parlar amb ells este fin de setmana. Pues bueno, així com ha dit M'alegro per Juanmi, si va marcar Juanmi. Sí, no, un gol, però vamos, Que és una- Juanmi és un una gol a gran persona. 40 metres, un missil. Sí, és una gran persona. Tremendo. així com Rafa ha dit que molt bona labor la de Juanjo Serrano, que se nota tal, pues de Salsadella podem dir el mateix. També una miqueta del fruit que se troba No, gràcies. Està guanyant gràcies a mi, gràcies a que me'n vaig anar. Quin favor, Quin favor us ho vaig fer. Paco, fora conyes... No, saps però que- escolta, que en la tonteria estan en possibilitats de poder guanyar la Lliga. Però Porten 6 victòries seguides. Però portava guanys, Sí. també estan dalt sempre. L'any passat vam fer 3 empats i mos va penar molt. En l'anterior sí que vam estar disputant la Lliga l'any passat, contra el Eture. També és veritat, si no m'equivoco, que sempre al mes de gener-febrer Òscar, un any se'n va al Cabanes, no? L'altre al Benicarló, que allà millor... Però no, l'any passat mateix van al Benicarló, a mi el Benicarló primer m'ho van preguntar a mi, que els ho feia falta, i vaig dir que no hi havia cap problema si Òscar volia anar, perquè damunt jo estàvem en una... La Lliga era impossible que poguéssim lluitar ja per la Lliga. I jo tenia alguns delanters joves que també m'anava bé donar-los minuts en una temporada que vies que ja estava perduda, que no podies. I per Òscar jo li vaig dir, Òscar me va dir una cosa damunt que no havia tingut mai un ascenso, els devia agafar ells al Benicarló, perquè va anar, dic, a veure si antes de retirar-me el tingués, i va estar a punt i no guanyava manera tampoc l'any passat. No, si no, sempre pot jugar un any més, no Però passa res. ahir li va enviar un amic meu, va dir que ja no se n'anirà mai més a Capuesto, que ja sé que és els de ja ho veurem, a veure si el cridaran del Cabanes encara, que sempre el criden d'allí. Ja va estar el Cabanes. Sí. Ahir, això li vaig comentar jo en director a Víctor, me penso que li vaig comentar, dic, ara al mes de gener segur que cridareu a Òscar, a 2 o 3 jugadors més i tirareu cap amunt. Pues a dir que no se'n va, ara li fico pressió, que a dir que no se n'anirà a Capuesto. Bueno, anem al Xer 8, Cintorra 3, i l'1-0 també el va fer un entrenador de l'acadèmia. David Jovení. Ah, sí, i en porta 3. Estava entre Dani Guridi o... Tres David n'he Jovany, portat. sabia Dani qui era. Guridi no va jugar ahir. 3 n'he portat, David, sí. Els hem cantat els 3 aquí. Juanjo ne va fer 2, Juanjo Mir, també n'he portat un grapadet. Sempre fa Crec que ne gols. porta 10 ja, Va Juanjo. marcar Pinyana de Vinaròs, també. Va marcar Xavi,
Sí, el de Traiguera, Xavi, que va estar nosaltres també. el nebot de Quique. Jo ja desconec Maseico, no el conec, la veritat. Maseico este que és moreno, m'agrada molt este jugador. L'any passat també m'ha marcat. Tu els has vist més de prop, jo no el conec. I Nacho Lucena, que també fa algun golet per ahí de vez en quan. Pues, bueno, 8-3, bona victòria pel Xer. Sintorrac a casa dona problemes als equipos, però fora de casa... Damunt he vist el Sintorra va anar ahir en 11 jugadors. El Xer també només tenia 2 canvis, però el Sintorra en 11. Pues bueno, entre els dos 24, no? Home, claro, sí. Dividit entre 2, 12, no? Vale. De fot. El Sant Mateu de Marcos Cano, que hem estat avui precisament parlant amb ell, des d'aquí un saludo i un abraç, gran jugador, gran persona. Marcos Cano està jugant al Sant Mateu. No és jugant, no, ha entrenat. Ah, entrena Marcos Cano al Sant Mateu. Home. Està d'entrenador. A Sant Portar Aguayo de segon. Gran persona, Marcos Cano. Sí. No tàndem. Hem estat parlant amb ell perquè vingui aquí al programa, vale? Pròximament segurament vindrà, intentarem portar-lo a Marcos, crec que és un jugador molt conegut per tot el món del rugby. I molt volgut. I en un gol va marcar els 2 primers Diego del Sant Mateu. No te l'heu vist jugant, este xaval, a Diego Granell? Sí. És del Sant Mateu, molt bon jugador. A la banda... Sí, el conec. Marcos Cano, que va jugar al Vinaròs a futbol base, Sí, ho sé. Va jugar infantil, va jugar en ell, aquí també. Diego és l'extrem dret, diguéssim, del... Bueno, jo l'he vist jugar molt per l'esquerra. Jo l'he vist a la dreta, pues. Nosaltres l'altre any quan vam jugar que a Sergio Jimeno lo va cansar, però cansat de veritat, pobre. Però bueno, no ho va fer molt bé contra nosaltres i és molt jovenet. Se va arribar... Cuidado, Benassal ja saps tu el que és, no fa falta dir. És de lo difícil que hi ha la categoria. Sí. I se va arribar al descompte pràcticament en 2-2 i Fran va aconseguir desnivellar el marcador en 3-2 al final del partit, en 3 punts. En 3 punts que el Sant Mateu lo posen... Fran sempre fa algun golet, també. Jo crec que ara deuen tornar a estar ficant de lateral. Ara comentarem la classificació, però el posen en una molt bona posició. Si guanya el partit que té aplaçat, que per cert, contra el Vinromà, que tu el donaves per guanyat, no el va guanyar? Recorda't? Fa pocs minuts dic que guanyarà, però no. Tu vas dir, t'he guanyat, i no el va guanyar, van quedar els dos. Van quedar els dos, és cert? Per cert, que vaig veure a Marcos Cano i me va dir que l'us va añadir de minuts, va dir que no añadiria res i després l'us va añadir un munt. I a l'últim segon, ja passant un munt de minuts, penalti i gol del... O sigui que igual se va jugar quasi mitja part. Pràcticament sí. Bueno, Benlloc B0, Càlig 2, torna a guanyar el Càlig, tras l'empat en el Benassal, crec que va ser la setmana passada, no? A casa 1-1. L'ha fet bo, guanyant ahir. Sebastián i d'Iri Garay. Odissea 1. Iri Garay també devia jugar amb altres, no? No, però fa molts anys que juga, sí. Hosti, si porta també. Odissea 1, Eture B, los teus també 2. Sí, bon partit. De la teua rama. Els companys de Manu i Alberto. 1-2. Era derbi de... Sí, derbi, totalment. Jo també vaig tindre derbi en ells fa unes setmanes, però a mi no m'agrada tan bé. Però va ser un set de tenis. Portes 2 sets? Sí. Una umbes. Ara han de fer el definitiu. Que van caure. Odissea té 3 equips? Sí, 3. Este és el C. Perdona, este és el C, sí, no? El B el teu? El B està al meu grup i el C i l'altre, mira, sí, cada un tenim un. Tu també tens un. Jo no en tinc cap. Vilanova 2, Catí 1, no va poder el Catí, va marcar Nacho Segarra, va empatar, però també en el descompte el Vilanova li va guanyar 2-1. El camp del Vilanova també és prou complicadet, Penyíscola 3, Vilafranca 3, també un bon partit. Penyíscola un punt important, jo crec que anava perdent 1-3 el Penyíscola. Sí, i hi ha que dir que el 0-1 va ser al 60, o sigui, en mitja hora van ser els 6 gols. Hi ha que dir-ho que és un dato, jo crec, per tindre en compte. M'ha agarrat una mica d'aire el Penyíscola, perquè ja ha guanyat alguns partits al final, empatar damunt de l'1-3 al final, pues no sume molt, però si tens de perdre 1-3 i acabes empatant al final, pues sempre la sensació és millor. Albocàsser 2, Pobla 2, i passem ja a la classificació. Càlig primer amb 26, Benassal 25, ahí luchan una miqueta de los de sempre, Salsadella 24, el que tu has dit, està 2 del primer, Sant Mateu 23. I damunt a Salsadella li venen ara 2 partits d'estos que a priori li ve l'Odissea a casa, que l'Odissea està bastant malament, el C, la veritat, i després l'Eture, són 2 partits que contra equips baixos, si sumessen ahir, després lo que del derbi en el Sant Mateu i en el Catí, però podrien acabar una primera volta en números importants.
tenen 2 partits que tu els pots donar la clave. Els pots donar la clave, saps per què? Perquè tu que trates en gent parlant en anglès i tal, ahí pots... Claro, y ¿para qué? Para que depende lo que digo, ¿no? Perquè venen 2 partits molt inglesos, No, molt però bueno, americans, no? un és al camp de Salzadella, ese jo penso que el podrien guanyar. Per tant, se'n podrien anar a quasi 30 punts en la primera volta, que són números que estan ja a los 60... sempre són rondar l'ascens a tercera. Sí, perquè queden 2 partits, el 13 i el 20, si no recordo mal. Queden 4 partits de la primera volta. No, antes de Nadal. Antes de Nadal, sí. Són estos dos? Estos dos són els que queden d'este any. Estos dos. Salzadella 24, Sant Mateu 23 en un partit menys. Que el ficaria empatat si el guanyés, empatat en Localitx. Catí 21 també està ahí encara en la guerra. El Vilanova, si guanyés el Sant Mateu o l'Aplaçat, també se podria posar ahí en la batalla. Villafranca 17, Xert 16, Les Coves 12, Vinromà, Penyíscola 11, Turebe 10. Penyíscola 11 o 10? 10, perdona. Vale. 10, no, he dit 11 perquè és la posició 11, m'he equivocat, perdona. Vale. Paco, estàs ahí a la que cau, menys mal. Turebe 10, i bueno, pues ja Pobla, Benlloc i Odissea C, Cintorra tanquen la classificació. Si vos pareix bé... Que vos hi ha equipos que han sumat molt poquet. L'Eture B ja s'ha pujat, ja s'ha espavilat també una mica ahir, però el Cintorra i l'Odissea molt pocs punts, la veritat. Si vos pareix bé, passem ja a l'últim bloc, donem pas als patrocinadors. Queda un bloc, en este m'ajudaràs tu, també? Tu també, clar. I, bueno, donem pas a patrocinadors. Donem pas a l'últim bloc a més dos que també dona la coincidència avui de tot, de que ara hem partit els tres, de que vam estar bé en el Vinaròs els tres, de que els tres coneixem a l'acadèmia bastant. Home, vosaltres millor que jo. Però tu també, tu no pares de pegar voltes per allí i mos trobem a tota hora. Això sí. Mos veiem sempre. I els tres crec que ho coneixem una miqueta. L'últim bloc sempre el fem una miqueta de l'acadèmia per parlar de totes les coses. I en quant a futbol 11, pues n'hi ha que destacar que no va poder ser el juvenil esta vegada. Crec que vau estar els dos, en este cas, no estava jo. Bueno, en ell no el vaig veure, però jo sí que vaig estar. Ell estava perquè estava jo comunicat en ell. Vaig veure Pol. Jo estava dolent, estava a l'ambulatori, me feia mal a la cadera i no vaig poder acudir en esta ocasió. I bueno, un partit molt mal sabor de boca, no? Qui vulgui els dos? Bueno, jo el que vaig veure... la veritat, el Vinaròs no va estar molt bé, realment no va arribar ni a xutar a porteria, no va ser la sensació, va estar una mica millor el Benicarló, encara que tampoc no és que tampoc avassallés, però Soto sí que va treure 3 o 4 pilotes importants, va fer sobretot al principi una jugada molt bona del Benicarló, que entren per banda, fica un centre, li rematen de cap i la trau tremenda, i després ne va parar 2 o 3 també de molt bones. Ahir en el Vinaròs sí que Mache va estar més insistent, va ser el que millor vaig veure jo, el que més perill va portar, i ell sí que va tindre 2 o 3 aproximacions que no van arribar a ser ocasió clara, però sí que en una, per exemple, l'havia driblat molt bé, és qüestió de que si se li queda la cama, la millor hauria acabat en gol, i van haver un parell d'aproximacions més, però no, perill com a tal no van generar. Ahí jo crec que, sobretot, l'equip, el juvenil està condicionat per les 3 baixes que té de jugadors de dalt, que són les de Pol, les de Liam, les de Héctor Argallo, que crec que ho condiciona tot molt, i a partir d'aquí ho acaba de dir Paco ara, el jugador que veia és que podia crear alguna jugada més incisiu, que tingués més decisió al partit o més impacte de la min, i en este cas recordo que no sé si va ser en el minut 70 o 60 que ja se li pujaven els gemelos, i ahir ja al camp hi havia molts de jugadors més defensius, per dir-ho d'alguna manera, i era complicat, la veritat. De fet, la realitat és que el millor jugador del camp per mi va ser Soto. Sí, per mi també. A més, és que no és només el que va parar, és la manera, la postura que té dins del camp de jugador important, damunt sortint fora de l'àrea a sacar les faltes en llar, és que és un porter. A mi el que més m'agrada del damunt, jo que he jugat també de porter, és que les pilotes fàcils no les falle. Saps el que vull dir? Perquè hi ha vegades que els porters fan lo difícil i fan lo fàcil. Ell i aquestes pilotes que les té que agarrar i tal, les agarres molt difícil, i el veig tota la temporada, tu l'has vist, que li digues, hosti, quin fallo ha fet. Recordo en la temporada un dia que va sortir, que en son pare ho vaig parlar, al borde de l'àrea, i que se va girar com d'esquena en una pilota que venia, no sé què va fer. Una miqueta el segon gol contra l'Esportiu Villarreal. L'únic, però lo de més... Tu estaves fent lo set. Pues pel de més és que, jo trobo que ha sigut un descobriment, per almenys per mi, que jo no l'havia vist. També té després el que té també molt bo és el joc de peus, perquè
al final ell crec que va començar a ser porter a partir de l'E20 de segon any, havia sigut sempre jugador, me recordo que era central, que anava sempre al tall i ho feia bé també, i claro, pues tot això, aquest bagatge que va tindre d'empeus li fa que també ara tingui una seguretat que a vegades altres porters no tenen. Molt bé. Després també els que han anat venint del B, que ells les baixes també és oportunitat per ells, els que venen del B no els ve, la veritat que tampoc no ho estan fent gens malament. No, estan donant la cara, perquè el resultat ahir damunt, a pesar de que el Benicarló va ser millor, el resultat se decideix per una jugada puntual, en un penalti, una indecisió a l'hora de despejar-la i mos costa un penal i és el gol. Però els demés van estar bé. Este central mateix que jugava al Sant Mateu antes, crec que es diu Otman, que me recordava, quan lo vi al camp, me recordava a mi a Coto. Va sortir mitja part. Se pareix una mica a Coto, saps? Ahir de central i tal. Per Lucas, mitja part. I a mi m'agrada molt també, saps? Molt decidit al tall i bé, que jo no s'havia vist, vosaltres teniu més vistos. Bueno, Paco, un gran anàlisi del partit. Molt bé. El calla't, no? Vols dir que te calles. Sí, perquè anem a parlar ja del bé que va perdre Oropesa. Me callo. Me callo. Lo temps no mos sobra esto. Bueno, va, lo podem allargar, no? No te'n fas. Oropesa 2, van perdre... Oropesa 2, juvenil B1, van perdre. El juvenil femení també el coneixes prou. No mos facis l'anàlisi perquè... Van estar bé-lo? No vaig poder-lo veure. Lo vau ficar una hora perquè no el veguéssiu. Molt bé, Paco. Al final t'has donat compte. Home, claro. 4-0 va guanyar el juvenil. Sí, diuen que la xiqueta va estar superbé i jo sense veure-la. Bueno, ja la veuràs, tranquil, que tens molt de temps per veure-la. Però ho has gravat? Ja està bé després de la lesió? Sí, ja he jugat 3 partits i el primer va començar un ratet i ara els altres 2 superbé. Mos alegrem molt per Carla. Vale. I per son pare. Per son pare no tant. Vale. Passem al cadete que va perdre a casa també el Valluxó, amb el Valluxó A, 4-1, 1-4. Cadete B va perdre a Torreblanca, tot i guanyar la primera part 0-1, va perdre, la segona no va estar tan acertat. Cadete C va aconseguir un meritori empat, 2-2, aquí a casa. El Cadete C per mi ha sigut esta setmana ha sigut el resultat que més m'ha sorprès per bé, en aquest cas, perquè també jugava contra, crec que era el Joventut, que estava allà dalt, i bueno... Diu molt de l'equip, diu molt de la prosperitat de Mauricio, que a Mauricio sí que el coneixes. De Mauricio, de Juan, de Camila, de la feina que estan fent ells, del treball que estan fent i la veritat que molt bé. Molt bé, la veritat que molt bé. Cadete D va ser golejat a Castelló. No, a casa. A casa, perdó, va ser golejat. Contra el Fomento. Sí. Contra el Fomento, estava pensant jo que era Fomento. Bueno, és igual, no passa res, perquè són equipos que ho diem sempre, que estan a informació tal qual. Infantil va tornar a guanyar, Alcalà, com sempre, com sempre estarà, perquè ha guanyat tots els partits. Sí, l'Infantil de moment... Infantil ve quasi com sempre, perquè només porta un empat i el més de victòries també va guanyar al camp del Tonín, 0-2. L'Infantil ve que justament esta setmana que faltava l'entrenador, que era Pablo, que li concedia el partit, que també està en Eture, Pablo, i li concedien els partits, i li va tocar a Javier, que està al costat de Nick en Pablo, i ho parlàvem que els xiquets, la veritat, que de l'Infantil B, que és una locura de que s'ho deixen tot al camp. Sí, no, és pa llevar-se el sombrero, l'Infantil B, ¿vale? I l'Infantil C, que no va tindre la mateixa sort i va ser golejat al camp del San Pedro. San Pedro. Anava a dir Castelló, però no recordava el camp que era. En quant a futbol 8, Rafa, aquí no diem mai els resultats, pensem que se trata d'una altra cosa, el resultat no és el més important. Què penses tu del futbol 8? No, ara estava pensant, per exemple, el dissabte de matí, que vam estar lluent 4 partits. Sí, estava jo amb tu. Sí, i el divendres platà també, que vaig jugar a l'Evinar. Sí. Bueno, al final, què penso? Que crec que els xiquets han de disfrutar, correcte, han de millorar, han de créixer, i ja tindran temps de competir, de mirar de punts i d'aquestes coses. El que sempre diem, no li donem excessivament importància als resultats estos, ¿vale? No li la donem excessivament, i el que sí que volem és que veure la progressió que estem veient, que està sent molt bona, en Coqui com a coordinador, en tu també, encara que tu estàs més en futbol 11, esteu els dos ahí, en Pablo i Eric, que estan fent un gran treball també, i entrenadors de porteros com Marc Grinyó, el jovenet que tu has dit, el juvenil que tu has dit, en Aguayo, en Aitor i companyia, crec que s'està fent una molt bona faena, i al fin i al cap la progressió jo crec que l'estem veient a poc a poc i és el que més interessa de tot. Al final és el que comentàvem antes, que crec que pels entrenadors el treball que puguen fer en una etapa però Benjamín, a l'E20, cadete, després te trobes un jugador
que el veus jugant al juvenil A o en el primer equip i se'n recorda de tu, de lo que li vas ensenyar, i crec que és el més gratificant. Sobretot l'any passat ho comentàvem, per exemple, en Hugo Espinosa, que va portar a la generació que aquest any ha passat ja a primer equip. 2015? No, 2007. No. L'any passat va entrenar el 2015, perdona, estava loca per això. Que va entrenar a Miguel Bor, Iker Vital i companyia. Són del 2006. Que es van entrenar a Levins, quan eren infantils, i ho comentàvem, que diguem, és que al final no van guanyar cap lliga en aquesta generació, però és que tenim 3-4 jugadors primer equip. Sí, correcte. I bueno, la del 2005 no cal dir-ho. La del 2005 és totalment Joan Roca, que està ben i Carló, però bueno... Sí, és de casa, Joan Roca és de casa, s'ha criat aquí. I en Vidal, Marcos Hidalgo, Jesús Campos, que està Alejandro, Òscar Grau, Òscar Grau no està jugant, però bueno... Va tindre la lesió esta important. Nosaltres vam estar parlant en ell per si volia vindre aquí al Vinaròs. Me sembla que el Morella també li va contactar, però no sé, jo crec que deu ser encara temor per la lesió que va tindre. Igual, sí, li van parlar tu i jo, entonces. Pues bueno... I això del futbol 8, el rumor ese que corre de que l'any que ve podia ser futbol 7, corre tots els anys, no? Sí, jo ho explico ràpid. O este any és més segur. Ho explico ràpid perquè me tallaran el coll perquè no tenim molt de temps, però bueno, ho dic ràpid. La Federació Espanyola vol unificar una sèrie de criteris que estan una mica dispersos per les comunitats. N'hi ha 3-4 en concret que són futbol 8, el resto són futbol 7, i té tot més la pinta de que passaran 3-4 a futbol 7 que no 14 a futbol 8, entonces és una miqueta això, el que no sé si serà l'any que veu l'altre. Hi ha més coses també que estan ahí diferents, que les volen canviar, si a cas un dia ho parlarem més temps, i bueno, una és esta, el que acabes de dir. I bueno, si vos pareix bé, anem a fer ja la despedida, ¿vale? Rafa, unes últimes paraules sobre el Vinaròs o sobre l'acadèmia o sobre mi, güey, el que vulguis. No, simplement donar-te les gràcies per la invitació, gràcies per deixar-me vindre o per invitar-me. Esperem que vinguis més dies, no només avui. Eres l'entrenador del Vinaròs, a veure, i estem a Vinaròs i això és casa teva. Si vols fem una cosa, si guanyem 3-0, jo vinc encantat. Totes les vegades? Totes les vegades? O 3-0 o més? Pues sí. Si és 4-0 també. Te la compro. Vale. Pues bueno, vale. Moltes gràcies a tu, Rafa, per haver vingut. I don Paco... Pues nos tornem a veure, no? How are you? How do you do? I'm fine. Is the end. Is the end? Is the end, el final. Jo crec que estaves dient, què dius? Bueno, Paco i jo mos despedirem dient goodbye. Goodbye. 1, 2 i 3. Goodbye. Bueno, hasta la pròxima. I moltes gràcies a Quimar perquè mos ha calmat a set. Vale? Vinga, adeu, moltes gràcies. Adeu.